L'amateur B del Cerdanyola Futbol Club no pot afiançar les primeres posicions en caure contra l'actual líder, l'Unió Esportiva Rubí, a Fontetes per 1-2. El conjunt d'Àngel Morán, que camina a pas ferm cap a l'objectiu de l'ascens, va ensopegar el passat dissabte a casa, en el que no va ser un dels millors partits dels verd i blancs. Tot i que la primera part va estar dominada pels locals, el Cerdanyola Futbol Club només es va aproximar amb alguns dispars llunyans. Els primers en avisar van ser Morales i Jonathan Moya. Els locals dominaven l'esfèrica, però no aportaven perill a la porteria de Camallonga, que blocava tots els dispars dels verd i blancs. A la represa, el ritme de partit va canviar i van començar a caure els gols. El Cerdanyola Futbol Club ja avisava tot just començar el segon temps en una jugada de Morales i Jonathan Moya, que aquest finalitzava internant-se a l'àrea i disparant molt desviat. Novament, una combinació de Moya, aquest cop que servia a Morales, va tornar a posar l'ull a la grada de Fontetes. A la següent jugada queia el primer gol al compte local, en un remat de cap de Mario Conde des del punt de penal que feia pujar l'1-0 al marcador. Una alegria que va durar pocs minuts, doncs el Rubí aconseguia empatar en una passada de Juan José Fernández que servia al pal llarg de Brian, superava la defensa verd i blanca i deixava Raúl sol per anotar l'1-1. Un error defensiu donava el segon gol al Rubí en una passada a l'espai de Juan José Fernández i el remat final de Jordi Iglesias, que superava Brian. Els darrers 15 minuts de joc van ser els més intensos del partit, amb un Cerdanyola Futbol Club llançat a l'atac en busca de l'empat. Amb la derrota final, els d'Àngel Morán són tercers a la classificació a 3 punts del líder i amb un partit menys.